Aquesta dimensió social dels orígens del conservatori és quelcom transcendental que no podem deixar mai de ressaltar. També van liderar la construcció d'un teatre meravellós pels seus estudiants, per les actuacions dels seus estudiants, que és aquest meravellós Gran Teatre del Liceu. L'objectiu primordial és generar una font d'ingressos a fi i efecte que els estudis poguessin ser gratuïts per tots els seus estudiants. 185 anys, 300 junts, 10.139 alumnes en el darrer curs. Bressol dels ensenyaments musicals a Catalunya, fent un servei públic d'educació musical des de la infància fins a la professionalització, amb l'objectiu de l'excel·lència musical, donant oportunitats a tothom, la filantropia i el mecenatge com a base del nostre origen i desenvolupament. Fem educació i cultura. I aquí, en aquest servei veritablement públic, que ha permès descobrir algun dels més grans talents que la música ha donat al nostre país i al món, és important que avui celebrem aquesta efemèride amb tota la solemnitat.